Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a apropar-se al món dels betlems. El betlem és una tradició cristiana que va néixer al 1223 de la mà de Sant Francesc d'Assís, el qual va fer un pessebre a un petit poble italià simbolitzant el naixement de Crist, i la idea es va perpetuar al món catòlic. El betlem consta de diferents parts, que naixen amb l'àngel Gabriel donant a la Verge la notícia de que va tindre un xiquet i que aquest xiquet serà el rei dels jueus. Com era tradició, els pares es dirigiran al lloc on van néixer, en aquest cas la ciutat de Betlem, per tal d'inscriure el xiquet quan arribi al món. Betlem es trobava a Judea. Aquesta era una província ocupada per romans sota la comandança d'Herodes, un governador sense escrúpols i amant dels luxes. Betlem estava totalment romanitzada, al igual que la majoria del territori que la metròpoli anava conquerint, amb amfiteatres, fortaleses, mercats. Una volta arriben a Belén, no troben cap lloc on hospedar-se, pel que acaben anant a donar a llum a un pessebre situat a les afores de la ciutat. Allí aniran a adorar-lo els pastorets i també, arribats des de l'est, seguint l'estrela que marcava el naixement dels tres reis d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar. Ells li van portar incens, or i mirra, i continuen portant-nos regalets a les nostres cases a dia d'avui. Una volta allí, arriba oïdes d'Herodes que havia nascut un xiquet que seria el rei dels jueus i per tant li llevaria el seu tron. Ell immediatament ordenà matar a tots els menors de 2 anys. En escoltar la notícia, la Verge, Sant Josep i el Jesuset marxaran a Egipte, sent aquesta l'última imatge del Belén. Egipte, romanitzada també des de l'època de Cleopatra, els acollirà amb les piràmides i l'esfinxe, el riu Nil i les faluques, i allí romandran fins que Herodes muiga, sabent que ja poden tornar a la terra on van néixer i instal·lant-se a Nazaret. I això és tot, amics i amigues, i esperem que vos hagi agradat i fins a la propera!